EMAI ha presentat avui 7 projectes nous de sanejament per valor de 35 milions d'euros amb l'objectiu d'acabar amb els vessaments a la mà d'aigües fecals. Ara bé, l'Ajuntament recalca que aquestes actuacions no serviran de res si el govern central no paga i executa la nova depuradora de Palma per substituir l'antiga d'Ardós, que ja té més de 40 anys. Siguem estrictes. Per poder parlar de vessament zero necessitem la nova depuradora. Per poder mitigar aquests vessaments en el màxim, doncs el que tenim anem fent. Una part del projecte és dotada amb un pressupost de 24 milions i mig és de separació de xarxes pluvials i fecals i es paguen la indemnització rebuda per la sentència de la recollida selectiva. El realitzarà el polígon de Sant Castelló i això representarà aixecar pràcticament tots els carrers. També realitzarà la separació del nucli antic, però degut a la dificultat de la zona no es finalitzarà aquesta legislatura. Un tercer projecte es durà a terme a l'Eixample de Palma i també requerirà que moltes finques facin pel seu compte la separació. També tindran que fer una tasca, cada un pel seu compte, de separar també les xarxes. Una altra part del projecte, alguns ja en execució, es pagaran l'acord amb el govern i el cànon de sanejament. 34 milions d'euros per executar col·lectors, noves estacions d'impuls i un tanc de laminació. Dilluns el consistori es reuneix a Madrid amb el Ministeri de Transició Ecològica per confirmar que tota la tramitació de la nova depuradora segueix el seu camí, una obra que no serà una realitat fins d'aquí 4 o 6 anys.